Si us he de ser sincers, des que vaig prendre la decisió de presentar la meva renúncia, m'he imaginat molts discursos i fins i tot en algun moment havia fet algun esborrany, però també arribats en aquest moment i en el context tot el que estem visquent i tot el que estic vivint, que tinc el cap en molts llocs i sobretot en el que ja ha comentat doncs, el senyor alcalde, penso que la meva renúncia, jo que pugui dir que diré, però passa en un segon terme. Tot i així és això, aquestes consideracions que crec que m'agradaria fer. La primera és dir que el motiu doncs, ja l'ha exposat el senyor alcalde, és un motiu personal i és un motiu doncs, que ara passa per davant de qualsevol altra qüestió. En tot cas, per si algú li quedés algun dubte, reitero, i ara més que mai, el meu compromís amb la construcció i implantació de la República catalana i l'alliberament nacional de tots els països catalans. El meu compromís amb el projecte polític de la CUP, on seguiré militant, i amb el projecte polític de la CUP Olot, perquè estic segur que a les properes eleccions serem el govern. Aprofitaré també per fer una defensa del nostre projecte, perquè encara que sem que alguns costi d'entomar, la nostra lluita anticapitalista, la nostra lluita llibertària, els moviments socials, l'esquerra independentista, avui són més necessaris que mai. Per una banda, perquè estem davant d'un estat feixista que empresona i que ha empresonat sempre persones de pau i elimina qualsevol rastre de dignitat democràtica. I per altra banda, per la creixent autoorganització des de baix de la ciutadania, per defensar els drets fonamentals, ja no d'un país que vol ser lliure, sinó dels nostres drets individuals manllevats pels hereus del règim del 78. Un projecte polític que ha demostrat tenir raó en moltes de les coses que deia i que està empenyent per construir la República. I és aquí on sempre em trobareu i ens trobareu. Pel que fa aquests gairebé 3 anys com a regidor, dir-vos que mai m'he acabat de sentir còmode, no pel tracte personal que he mantingut en cadascun de vosaltres, ni amb la gent treballadora de la casa, sinó perquè la vida institucional és encorsetada i tot té un punt de teatralització. La institució, com la tenim concebuda, té poc de revolucionària i jo sóc una persona d'acció i crec que cal capgirar aquestes dinàmiques, feixugues, protocolàries i apropar la institució a la gent. De fet, la màxima institució d'un poble no és l'Ajuntament, és la gent que viu en aquest poble. Per tant, penso que cal retornar les institucions al poble. Aquests dies recordava quan, com sempre, a peu de carrer, estàvem organitzant les festes de tardor a les escoles prèvies a l'1 d'octubre, o quan vaig començar a militar a Maulets, fent accions com l'enterrament de la Constitució, pintades, tancaments d'immobiliàries. També, quan entre unes quantes vam crear la Greda, en aquells moments mai m'hagués pensat ser regidor de l'Ajuntament de la meva ciutat, la meva estimada ciutat, la nostra estimada ciutat. I en aquest sentit estic content, perquè tornaré a tenir els dos peus al carrer i això em resulta més còmode i em fa sentir més lliure. En relació a les dinàmiques polítiques, ja ho he dit aquests dies, que en un poble o una ciutat petita com la nostra certament estem limitats per molts cantons, però també, certament, no s'hi valen dir que la normalitat és el que portem anys fent. Qui governa decideix si es va més cap a la dreta, més cap a l'esquerra, o s'intenta fer una mica de tot. He vist que podem impulsar moltes coses des de dins de la institució i per això crec que cal, més que mai, ser-hi, ser dins de la institució, per no oblidar que hi ha un altre punt de vista i que quan ens toqui i la gent, si ho vol decidir, governar i aplicar tot allò que puguem aplicar. No voldria acabar la meva intervenció sense agrair als votants haver-me donat l'oportunitat de ser el seu representant a la institució, a la comissió institucional que hem creat per tota la feinada que hem fet, a l'assemblea de la CUP Olot per també donar-me aquesta responsabilitat i espero haver-ho fet tan bé com la Mireia i l'Anna, autèntiques lluitadores i autèntiques referents, amb estils i personalitats molt diferents, però que el fet de compartir aquests temps amb vosaltres aquí a la sala de plens i a totes les reunions només se m'acut dir gràcies. A la resta de companys i companyes regidores i regidors, només una petita coseta.
Recordeu que sou aquí perquè la gent us ha votat. I la gent ha votat a unes idees i no a unes persones. Per tant, quan entrem aquí, deixem els egos a fora d'aquestes parets i quan us assenteu aquí, penseu que sou la veu de molta gent. Volia també anomenar a la Laia, la meva companya, dona i futura mare. Gràcies per acompanyar-me, animar-me, aguantar-me en aquests prop de 3 anys, passant poca estona a casa i molta estona reunit. I per acabar, jo no sóc imprescindible, de fet, crec que ningú és, però sí que penso que tothom és important i necessari. Per tant, el meu company i successor, Raül, tota la força i empenta per aquest repte, per representar la CUP i per representar a tota la gent que ens va donar el seu vull la CUP a l'Ajuntament d'Olot. Estic molt i molt content de ser d'aquest poble i de la seva gent. En el dia a dia tots ens trobem molts defectes, però quan hi hem de ser, hi som. I som imparables. I encara avui no puc esborrar dels meus ulls la imatge de milers d'olotins i olotines defensant les urnes, tot i les notícies que arribaven d'altres ciutats. Seguim així perquè ja hem guanyat. Ni guerra entre pobles, ni pau entre classes. Seguim i seguirem. Agrair al company Lluís, la política com altres activitats em sembla que té aquestes coses que et permet conèixer persones que poder d'una altra manera hagués estat impossible perquè som d'unes generacions molt diferents, perquè ens movem podem cercles diferents i segurament si no hagués estat per això no t'hagués pogut conèixer i valorar. Dir que políticament, com és sabut i hem pogut veure en aquest ple, tenim una alta coincidència, no una total, per tant hem coincidit moltes vegades, ens hem donat suport amb mocions. Em sembla que el motiu que aportes, diguéssim, per fer la dimissió em sembla que l'encertes de totes. Ho dic perquè t'havia passat per aquesta situació i l'ho dit, no vull comentar més coses, em sembla que l'encertes. I dic que no amb aquest ple, però amb comissions, però que estic segur que ens trobarem al carrer amb moltes accions i molta activitat que falta fan. Moltes gràcies, Lluís, ha estat un plaer poder-te conèixer. Durant aquests anys que hem discrepat amb algunes vegades importants, però en tot cas això, tots sempre estem aquí per treballar per la ciutat, tu has dit que t'estimes la ciutat, ens l'estimem tots i per tant doncs, gràcies per haver participat en aquests anys aquí a l'Ajuntament i també donar també una benvinguda amb el company Raül que també doncs, suposo que estarà el proper ple aquí sentat amb nosaltres. Doncs, per tant, molta sort en tot plegat i que tinguis una bona vida familiar. De fet, en Lluís és un regidor que té perfil propi, és a dir, és el més copaire de la CUP, per dir-ho d'alguna manera, i per tant, doncs, això ho trobarem a faltar, segurament, però segur que, tal com dius tu, continuaràs doncs, la teva lluita en els teus diferents àmbits i evidentment, molta sort en la teva vida personal, perquè et ve una etapa molt engrescadora, i segur que, com ens passa a molts, quan aquests noiets siguin grans, tornaran a deixar un espai i podràs tornar a segurament fer alguna activitat política. Moltes gràcies i molts encerts. Bueno, Lluís, quan vaig començar a ser regidora jo et vaig conèixer que formaves part de la comissió de festes juntament amb altres companys teus, no? De seguida vas posar la teva situació laboral que en aquells moments també tenies doncs, vas formar part de l'equip tècnic, després has format part també de l'equip de joventut i ara en aquests moments et tinc també de company de regidor. Recordo que l'any 2011 estàvem en un bar tots dos perquè estàvem organitzant les festes i em vas dir, Mar, és que jo vull formar part de la CUP i crearem aquest partit a Olot, no? I ho recordo com si fos ara i mira on t'has arribat, per tant, escolta'm, laboralment estàs on vols estar, en aquests moments ets un educador d'un ajuntament que era el teu projecte de futur, penso que has tingut un èxit i has format part no, de ser de regidor d'aquell grup que tu vas impulsar ja fa molts anys. Per tant, t'agraeixo no, i tot això que has fet i estic contenta d'haver compartit amb tu doncs, tota aquesta experiència. Despedim en Lluís,
La primera cosa que farem en el proper ple serà donar-li la benvinguda a en Raül, que ja veig que ha vingut a prendre mides, a veure ja amb això com va, i bona nit a tots.